Arran de la tendència a l'alça de la xenofòbia, el racisme, la intolerància, arran de la tendència a l'alça dels discursos d'odi, Nacions Unides ja fa 3 anys que fa un pla d'actuació, no? Però a Nacions Unides els discursos d'odi inciten a la violència, per tant ja no estem parlant només de no discriminar i de com hem de fer la informació, sinó estem parlant de que tot això que fem té unes conseqüències concretes cap a unes persones específiques, no? Acabem fent una nova realitat més simplificada, sense tantes dimensions com té en realitat tot allò que ha passat. I és aquí, entre els discursos d'odi, doncs els és més fàcil navegar, els és més fàcil nedar. La diana del discurs d'odi hi ha moltíssims col·lectius i tinc 6 minuts màxim, no els puc parlar sobre tots, però justament havia triat 3 que em semblaven significatius i que crec que ens interpel·len i que potser tenim com a professionals el deute més gran amb ells, que són el poble gitano, la comunitat LGTBI i els infants i joves migrants sense referents familiars propers aquí al país. L'odi i la por són els principals motors de les persones, per tant de les societats i per tant de la política. Per activar l'odi i la por, un element imprescindible és el desconeixement, la ignorància, bé sigui en forma de senzillament ignorar una sèrie de coses, una sèrie de realitats, o bé sigui en forma de creure's la quantitat de desinformació que arriba. Què hem de fer els periodistes? Fer periodisme. Fer periodisme. No repetir les frases d'altaveus, que si no sé qui ha dit, que si no sé què ha dit. I si no és veritat, que digui missa, si vol. Crec que és un perill també, fixeu-vos que és com les cireres, no? Tires del fil i sempre és el mateix. Bolsonaro, Trump, Itàlia, com si no hi hagués un odi d'extrema esquerra. Hi ha un odi d'extrema esquerra. I jo detecto en àmbits que no són estrictament influents en la societat, és a dir, que no són les pàgines de política internacional, de política o de societat, detecto una gran quantitat d'odi recreatiu. Las cosas, sobre todo en términos de deontología, están cambiando constantemente. Cosas que hacíamos en ese momento ahora ya no valen, con las redes sociales, con esa última hora, con esa presión de tienes que informar inmediatamente de un feminicidio, que incluso la palabra feminicidio no se utilizaba en ese momento, en el fondo la hemos importado de América Latina, ¿no? Y ahora lo utilizamos de una manera muy concreta. Ponerle ese nombre a las cosas ha sido muy importante. El explicar el cómo es importantísimo, porque si no, en el fondo estamos saturadas todas ya de una historia a otra que bien hecha, a veces hay un exhibicionismo de que bien se hace esto, pero explícame quién hay, porque hay responsables de todo. Hay un quién y hay un por qué. Para empezar, yo creo que el medio para el que trabajes es independiente. Lo importante es que tú hagas un buen trabajo, ¿no? A mí a veces me lo dicen, ¿no? Yo como freelance trabajaba para El Mundo y ahora estoy trabajando para Lara, ¿no? Cuando se lo explicas, dice, has pasado del Mundo a Lara, o sea, menudo cambio, ¿no? A mí la ideología política del medio me la trae sin cuidado. A mí lo que me trae con cuidado es que mi trabajo se publique como yo lo hago. A medida que ha avanzado mi vida profesional y las guerras, han aparecido lo que se llaman las guerras de cuarta generación. Son las guerras en las que estamos ahora. Son las guerras que no parecen guerras, ¿no? Porque la diferencia entre la guerra y la paz es muy tenue. Son las guerras en las que la ciudadanía es el objetivo del enemigo. Es decir, no solo los ejércitos, sino la ciudadanía. Y por lo tanto el control de la información es más importante que nunca. Y por lo tanto la desinformación es más importante que nunca. Así que todos nosotros somos parte, queramos o no, de esas guerras de cuarta generación. Yo lo que os diría como jóvenes es que no estéis esperando, y menos en esta época, lo que había antes, que era, pues estudiaban periodismo y luego pues empezaban en un periódico por abajo, iban supuestamente creciendo, etcétera, etcétera. Eso yo creo que prácticamente es una minoría de lo que va a pasar. Entonces, prepararos para hacer periodismo vosotros mismos ya. Yo creo que
si habéis llegado a la profesión para hacer amigos, os habéis equivocado de carrera. A los amigos hay que hacerlos fuera del periodismo. Porque el periodismo, normalmente lo que ocurre no es solo que te haces unos cuantos enemigos, sino que también en el camino pierdes amigos. Porque la verdad, a todo el mundo le encanta la verdad. Cuando no hay periodismo independiente, no hay un guardián del sistema, ese sistema suele cometer más abusos. Ahora ya no estamos sometidos a la presión solo de los políticos y de los empresarios, sino que estamos sometidos a la presión de una audiencia que nos exige que contemos lo que ellos quieren escuchar. Y por eso yo hablo mucho de la valentía de enfrentarse a tu propio lector. Precarietat laboral són moltes més coses. És situacions d'inestabilitat, és a dir, segur que us sonen, contractes fixes discontinus, col·laboradors, que a vegades són remunerats, a vegades són no remunerats, estudiants en pràctiques, entre cometes, que a vegades ho continuen siguent, malgrat que ja han acabat el grau o la formació, i molts professionals que s'han hagut de fer autònoms, no per vocació, no perquè ells volguessin ser autònoms, sinó perquè no tenien possibilitat d'accedir a un contracte de treball. Precarietat també vol dir accés de feina. Com han comentat abans, el periodisme d'ara ens dona moltes possibilitats, moltes eines, però això també provoca sovint una sobrecàrrega laboral. Llavors ens trobem que 2/3 parts dels periodistes de Catalunya cobren salaris baixos o molt baixos. I d'aquí en va sortir que hi havia 8 principis ètics que estaven especialment amenaçats perquè eren els que veien més, els que es trobaven de forma més sovint. I eren principis que afecten sobretot la llibertat i la veritat. Per tant, la llibertat i la veritat serien els dos principis que estan més en joc davant de la precarietat laboral. Un altre problema és la creixent, que abans també se n'ha parlat, la creixent publicació de continguts patrocinats, el conegut com a branded content. I els periodistes europeus contestaven sobretot que les pressions econòmiques i la influència del sensacionalisme eren els principals problemes que es trobaven. Per part dels periodistes espanyols, els principals problemes sobretot es centraven en una única resposta que estava vinculada directament amb aquesta idea de la precarietat. Tinc tots els números d'aquesta loteria, que és la precarietat del periodisme. Soc jove, soc dona i em dedico al món digital, així que, jo, per exemple, en el meu cas, totes les persones que a mi m'han demanat saber les preguntes abans que els entrevistés o que un cop acaba l'entrevista m'han demanat si abans de publicar-la la podien veure per revisar-la, perquè potser jo no estava fent bé la meva feina, tots eren adults i homes en general. Llavors dius, a mi se'm qüestiona, no?, quan en realitat la majoria de persones que estan fent que jo no puc exercir bé la meva feina com a periodista i estan fent que la meva ètica entri en conflicte són adults, no? I després som els joves els que som els qüestionats. El problema de la precarietat no és només el sou, ho ha explicat també la companya, però si tu alguna vegada et queixes i no tens un comitè d'empresa fort, doncs et fan fora. No és una qüestió de sou només, és una qüestió de que hi hagi una organització que defensi l'aplicació, diguem, dels criteris que estan sintetitzats en el Codi Deontològic, que són els d'ètica periodística, i que si tot això s'ha anat erosionant brutalment en els últims anys, doncs, òbviament, les possibilitats de portar a la pràctica aquestes paraules tan maques que estan en el Codi Deontològic, doncs són cada vegada més difícils. Posem l'atenció a la propietat i reforcem els comitès d'empresa. O sigui, fer-se d'un sindicat i d'un comitè d'empresa és ajudar a que es compleixi el Codi Deontològic. Penso que tenim una responsabilitat també, no?, en portar el debat públic als debats que són una qüestió de salut pública. La pregunta sempre és com.
I aquest com no pots agafar un manual i tirar d'un manual que et diu exactament com ho has de fer, perquè el periodisme, lamentablement, no és tan senzill. Però per mi el com té a veure amb dues coses importants, no? Una, la sensibilitat a l'hora de tractar la història humana, i dos, el context. És a dir, nosaltres expliquem les històries que expliquem i escollim determinades històries perquè ens expliquen sovint una realitat que és més gran, que és un problema en la nostra societat que necessitem abordar, i dos, la sensibilitat amb la persona que tens a davant. Ens van fer un fart de fer titulars dient que s'havia d'invertir, que s'invertiria més en salut mental dels joves perquè s'havia detectat que el problema era supergreu. Titular, s'invertirà, fantàstic. Primer acte del president Aragonès, Hospital de Sabadell anuncia un Pla Nacional de Salut Mental. Tots a córrer a anunciar que el president de la Generalitat anuncia un Pla de Salut Mental. Notícies les que volem. Ara, al maig d'aquest any, s'aprova el Pacte Nacional de Salut Mental. Fantàstic. Tots els mitjans hem fet titulars de que s'ha aprovat aquest pacte. I quina fiscalització hem fet de tot això? Quants titulars trobem? Fent seguiment si s'han invertit els diners, si s'han posat els recursos que es van prometre, si realment s'ha actuat com es va dir que s'actuaria, o sigui, no ens inventem res. Vam publicar nosaltres mateixos que ho faríem. Hem fet aquest seguiment, hem tingut cura, ens hem assegurat de si han complert o no amb la seva paraula. I què fem i què no fem? Nosaltres rebem molta informació, moltes peticions de fer coses, moltes dades que sabem que passen, quan expliquem i quan no expliquem. Nosaltres pensem què aporta que jo faci això. Hi ha coses que tu tens la informació i dius, jo ara faig aquest titular i ara que hi ha les xarxes tindrà milions de visites, bueno, milions no, però vull dir, tindrà milers de visites i de likes, perquè crida l'atenció. Però aporta alguna cosa que jo expliqui allò? Una altra de les particularitats que té la salut mental és l'estigma. L'estigma en salut mental és molt més gran que en qualsevol altra problemàtica de salut. Això sí que crec que va bé que us ho digui algú que no és del ram, amb els titulars de les informacions i amb les imatges, perquè cada cop ens quedem més amb aquestes parts de les notícies. Que hem d'evitar citar en les notícies la salut mental quan no té res a veure amb la notícia, per exemple, que un esquizofrènic hagi matat els seus pares, doncs, segurament maten molts més pares la gent que no és esquizofrènica, de fet, és a dir, això no aporta res a la notícia. També és molt important parlar no només dels trastorns, sinó dels condicionants socials d'aquests trastorns, i també, importantíssim, evitar patologitzar el malestar normal. I l'última qüestió, per començar en tot cas, que és sobre el tema del suïcidi, que s'ha comentat si se n'ha de parlar o no. Se n'ha de parlar per descomptat. El que potser la confusió està entre si hem de parlar de suïcidis o si hem de parlar del suïcidi. De suïcidis, de si un senyor s'ha tirat des d'un 5è pis o no, no sé si és una cosa de la que haguem de parlar tant. Del que hem de parlar seguríssim és del suïcidi com a plaga, diríem, social, que com s'ha dit, és la primera causa de mort no natural entre joves de 15 a 25 anys. És cert que aquest efecte mimètic hi pot ser, però sempre hem de posar a la balança les repercussions que té informar sobre el suïcidi, però també, potser no ho hem fet prou, les repercussions de no informar-ne. Anava a entrevistar empresaris perquè majoritàriament els directius eren homes, els directius de les empreses que anava a entrevistar deien, i tu ja tens la carrera? I tu fa molt de temps que t'hi dediques a això, com si intentaven indagar si al darrere hi havia alguna estranya circumstància per la qual jo havia arribat a ser redactora en cap. I jo sempre pensava en aquell moment, això no li preguntarien a un home. Encara som notícia les dones que estem en llocs directius als mitjans de comunicació, per tant, estem lluny de la normalització. Recordo la manifestació del 8N del 2018, quan era molt recent, quan acabava tot el fenomen MeToo i el hashtag MeToo, que crec que això va crear com una consciència col·lectiva de lluita comuna i de moment que s'intenten canviar estructures de tants anys solidificades, diguéssim, la reacció dels sectors més conservadors que no estan disposats a que les coses canviïn perquè ja els està bé que segueixin així, doncs són més violentes, i llavors els atacs que viuen o que han viscut o que vivim o que hem viscut algunes de les dones periodistes són per fer-nos callar. Costa trobar que la dona arribi dins de la redacció a ocupar un càrrec que no tingui l'home per sobre,
i pel sol fet de ser dones ens pregunten més per la nostra situació laboral a l'hora de contractar-nos, si passa encara, ens pregunten per les nostres expectatives personals, voldria saber si els meus companys homes també els hi pregunten a les entrevistes de feina, i evidentment si tens la intenció de formar una família, d'educar criatures a casa, és molt difícil. Per una banda, la qüestió de la bretxa salarial, que va lligada a la precarietat i la conciliació, i per l'altra banda, l'assetjament a les dones periodistes a les xarxes socials, que crec que és una constant que ha anat increixent en els últims anys i que potser des de la professió no hi estem parant prou atenció. Les dinàmiques que tenim ara en aquests moments als mitjans de comunicació perjudiquen a les dones perquè estan organitzades des del punt de vista de les necessitats laborals, però no de les necessitats vitals. És a dir, tenim una professió que en aquests moments està massa sustentada en la precarietat laboral per una banda i amb la vocació per l'altra. I se supleix amb vocació aquella falta de recursos estructurals que tenen els mitjans de comunicació. I com més febles són les estructures dels mitjans de comunicació, més perjudicades acabem les dones. I quan patim assetjament a les xarxes socials per fer la nostra feina és tant com un assetjament que afecta directament a la llibertat de premsa, perquè el que busquen és que callem,